Dir-ho ben clarament, que el 21 de desembre el tripartit del 155 ha de sortir derrotat de les urnes, que el Partit Popular i el senyor Rajoy han de perdre les eleccions i que les seves polítiques autoritàries i democraticides siguin anul·lades pels vots dels catalans i que Europa, finalment, que ha donat aquest suport acrític, a vegades immoral, a la carta blanca que li ha donat el senyor Rajoy perquè li resolgui el que per ells és un problema i li han deixat fer de tot, doncs que vegi que se li ha acabat el crèdit al senyor Rajoy el dia 21 i que l'ha de tornar aquest crèdit i que ja n'hi ha prou de permetre-li tot i que si el dia 21 i Europa vol continuar sent davant del món i vol donar lliçons, per exemple, a la Xina o a Turquia o a països de Sud-amèrica, allà on es violen els drets i vol donar lliçons amb autoritat moral, el primer que ha de fer és no permetre que a casa seva es violin drets civils, com s'està violant a Catalunya. De manera que si surt derrotat el 155 i el senyor Rajoy, el que demanarem i exigirem amb una autoritat moral i una legitimitat encara superiors és que això tingui conseqüències. Que això tingui conseqüències, perquè és el que passa en democràcia. Perquè nosaltres els demostrarem el dia 21 que a més repressió i a més intolerància, nosaltres hi posem més democràcia i més actitud pacífica, perquè a més hem vist que els exaspera molt això. Que no acaben de fer-nos caure en la provocació de la violència, i mira que ho intenten. I nosaltres, doncs mira, doncs dues cullerades de pau, i dues cullerades de paciència, i dues cullerades de pacifisme, perquè això ens fa enormement forts. Li hem de dir, per tant, en aquestes eleccions, li hem de dir a l'Estat, i li hem de dir també a Europa, i li hem de dir en el tripartit del 155, que, senyores i senyors, a Catalunya la democràcia no es toca. A Catalunya la democràcia no es retalla. A Catalunya la democràcia no s'empresona, no s'envia a l'exili i no se la pica amb porres de la policia. No! A Catalunya mai més!